Aquest trobatore que els espectadors veuran al Gran Teatre del Liceu és una producció diferent de la que es va fer perquè l'enfocament que hem fet és completament un altre. És una visió molt propera a l'obra original, però des d'un punt de vista que jo crec que li donarà un punt molt nou i que farà que entenguem molt bé unes relacions que a vegades són difícils d'explicar des del punt de vista teatral. Sempre es diu que el llibret de Trovatore és una mica inversemblant, però jo penso que l'hem posat en un context que farà que tot cobri realment sentit. El que pot atreure el públic per veure Trovatore són diferents factors. El primer de tots és una música increïblement excepcional. Jo crec que és una de les millors obres de Verdi i com es diu sempre, per fer-la has de tenir els tres millors cantants del món. O sigui que és l'oportunitat de veure una obra importantíssima dintre del repertori, l'oportunitat de veure uns cantants fantàstics que tindrem aquí al Gran Teatre del Liceu i amb una aproximació, amb una visió nova que tindrem com en aquesta nova producció que estem plantejant.